A Vilanova, a l'inici d'aquest segon any de mandat, ha arribat amb canvis de cart i pas, degut a la sortida del govern municipal de Teresa Llorenç i la conseqüent remodelació de responsabilitats i de regidories. Però l'actualitat vilanovina també passa, òbviament, per molts altres temes, temes que analitzem ara mateix amb Marc Segarra, regidor portaveu del grup municipal de Transformem BNG. Marc Segarra, què tal? Gràcies per estar novament amb nosaltres. Hola, Pere. Gràcies per convidar-nos. Com anem? Prou bé, prou bé. No sé si preguntar-li per l'estiu, ja queda lluny també. Ja queda lluny. Ja l'ha oblidat, quasi. Seguim. Molt bé. El que deia, també el curs polític a Vilanova ha començat i ha començat doncs, amb aquest canvi motivat per la sortida del govern de Teresa Llorenç, que s'incorpora al govern de la Generalitat ocupant una secretaria, concretament la de Infància, Joventut i Adolescència. Això ha portat canvis i segurament una de les preguntes i de les travesses més buscades era saber qui es quedaria a Cultura, potser, i finalment ha estat per Eva Bolaño, però en fi, en aquesta equació també hi ha Salva López que entra com a regidor, Gisela Vargas que també assumeix una part de les responsabilitats que fins ara tenia Teresa Llorenç. No sé què li ha semblat, no sé si em pot dir alguna cosa. Desitjar encerts i èxits a la Eva Bolaño, en lo personal, no?, per aquest repte que assumeix, però en tot cas tampoc entrarem a valorar una decisió d'una remodelació del Partit Socialista i del govern de la ciutat. El que sí que ens agradaria és dir que aquesta notícia, el que ha eclipsat o el que ha tapat, és un fet gravíssim i sense precedents dintre d'aquest Ajuntament, que és l'acomiadament de dues persones en situació d'incapacitat total. Dues persones a qui l'INS havia reconegut doncs, la incapacitat i, per tant, que estan en situació de discapacitat. Aquest Ajuntament els ha acomiadat contravenint el conveni col·lectiu i la jurisprudència. No? Parlem d'una persona que treballava a Canal Blau i d'una persona que treballava a la brigada, a la unitat de serveis municipals, i simplement notificant-los per carta, quan ja tenien la resolució amb la incapacitat, en comptes de buscar una segona ocupació, un lloc de feina adaptat, se'ls ha acomiadat. Entenem que això és una situació sense precedents i que creua una línia vermella importantíssima. Tenim en total 1.000 treballadors, comptant l'Ajuntament, empreses i organismes. És quelcom que no es pot permetre. I així doncs, el darrer ple ho vam fer palès i vam manifestar la nostra disconformitat davant del regidor de personal, demanant que de manera immediata es tornessin a contractar aquestes persones en un lloc de feina adaptat. El govern no només no ha admès l'error, sinó que persisteix. I ha fet aquest acomiadament sense disposar dels informes jurídics pertinents que ho avalessin. Així doncs, Secretaria General, l'advocat de l'Ajuntament, l'equip jurídic, una hora i pico abans del ple ens va enviar un informe on deia que sí, que es podia adaptar el lloc de feina, per tant, contravenint i contradient el criteri del regidor de personal. Així doncs, i davant d'aquesta obstinació, nosaltres tornem a fer palès que demanem que readmeti de manera immediata aquests dos companys i entenem que s'han de prendre doncs, decisions polítiques i que s'ha de depurar responsabilitats davant d'aquests fets gravíssims. Tant la sortida de, o l'adeu, el comiat de Teresa Llorenç, com el tema al que vostè fa referència, va passar en el mateix ple, de fet, el primer ple d'aquest nou curs polític. Jo l'he preguntat a la remodelació del cas d'IPAS i s'ha centrat en això. Entenc que per vostè aquest és el tema prioritari ara mateix de l'actualitat i de l'actualitat vilanovina i de la gestió municipal? És un tema potser del que... Entenem que sí. El precedent que estableix també. Entenem que sí, precisament per aquest precedent i per les formes de com s'ha fet doncs, aquesta actuació. Quan tens un govern pretesament progressista a Vilanova i la Geltrú, que està composat pels mateixos partits que el govern estatal i que el govern està legislant precisament en matèria doncs, de reconèixer aquests drets a les persones amb incapacitat, doncs, que l'Ajuntament acomiadi a dues persones, quan a qualsevol empleat públic li podria passar alguna cosa, Déu-mos en guard, però podria trobar-se amb una incapacitat, doncs seria molt lleig que es trobés al carrer. I per això estem tractant de fer pressió política, igual que els sindicats dintre de la casa estan fent pressió social per aconseguir que readmetin aquestes persones. Són uns fets gravíssims i entenem que són els fets prioritaris de manera interna, de manera de fiscalitzar el govern, que s'han de tractar ara mateix i no pas aquesta remodelació, que evidentment el PSC és lliure de fer la remodelació que cregui convenient i en lo personal desitjar encerts, com he dit abans, a la regidora Bolaño pel repte que assumeix. Això va passar al ple de fa 10 dies, una setmana i mitja. No sé si des d'aquell dia han tingut algun altre contacte amb el govern o si n'han parlat més. Ho dic perquè amb la resposta, el tema que vostès van plantejar al ple, la resposta del regidor potser va ser més tècnica o jurídica que no pas política. No sé si vostè esperava una resposta més,
més política. El que esperàvem era entomar un mea culpa, no? Al final tots i tots som humans i ens podem equivocar. Un error és possible, però en tot cas el que s'ha de fer és reconèixer i rectificar-ho. El que no entenem és aquesta persistència en l'error. Nosaltres hem parlat aquests dies amb gent del govern municipal, així com també amb els sindicats i amb gent de serveis jurídics, no? Amb assessorament jurídic per veure com està la cosa, i això encara no està resolt. No ens consta que s'hagin fet els passos per poder reincorporar aquestes dues persones. Per tant, la nostra obligació, no? Una de les tasques que tenim com a agent del consistori, és vetllar i defensar els interessos i els drets dels empleats públics, dels treballadors, funcionaris i laborals d'aquest Ajuntament. I, per tant, persistirem fins que aconseguim que aquestes persones siguin readmeses. I sí que és cert que la defensa del regidor va ser una defensa tècnica, però una defensa que no estava emparada amb l'informe jurídic que el contradeia. És a dir, que s'han acomiadat a dues persones sense tenir un informe jurídic. Va arribar una hora i mitja, però contradint un acomiadament que s'havia produït el mes de juliol, dient que sí, que se'ls ha de buscar una segona ubicació, una segona ocupació, i que se'ls ha d'adaptar al lloc de feina. Per tant, creiem que és gravíssim acomiadar dues persones amb discapacitat sense tenir res com motivi quan sempre s'havia buscat aquest lloc de feina adaptat. Per tant, aquest informe, segons la seva interpretació, avala una mica el que vostès denuncien. Efectivament, efectivament. Les conclusions al final són bastant àmplies i donen bastantes opcions, i dintre d'aquestes opcions hi ha efectivament el tema de que es busqui la segona ocupació i el lloc de feina adaptat. Sí. Anem a més qüestions, perquè tampoc no em vull allargar amb aquesta qüestió. Ja veurem a veure com es resol, sobretot pel precedent que estableix també per la plantilla de l'Ajuntament de Vilanova. Li vull demanar una mica pels objectius que s'han marcat vostès en aquest segon any. Recordem que Transformem és la primera vegada que té representació a l'Ajuntament. Es va presentar per primera vegada a les eleccions del 2023. Per tant, ara ja sí, han tingut un any una mica de rodatge que es marquen per aquest segon any. Correcte, hem tingut un any de rodatge, un any on hem après dintre del consistori, dintre del ple. En aquest any, al final, hem participat en 39 mocions. Hem aconseguit que s'aprovessin un total de 23 mocions, amb la qual cosa estem contents d'haver dut a terme propostes, que algunes s'han executat, però la gran majoria no. Però bé, doncs, de poder donar veu amb entitats, veu amb associacions i amb veïns que poguessin participar al ple dintre d'aquesta vida més institucional de la ciutat. Per tant, tractant d'obrir la institució als veïns i a les veïnes. Nosaltres, a nivell d'objectius aquest any, el que ens marquem és mantenir el ritme, és seguir treballant per fer propostes constructives, sempre, evidentment, des de la part constructiva, no? Tractant de ser propositius, tractant de donar veu a barris i entitats, no? De problemàtiques que a vegades des de la plaça de la Vila doncs no es copsen, més si estàs tancat dintre d'un despatx, i de poder seguir traslladant totes aquestes problemàtiques. Això seria d'un costat institucional. Després, l'altra part de la feina que fem, que és la feina des dels barris, doncs és seguir organitzant paradetes de manera mensual i seguir organitzant també grups de treball en cada barri, que aquest seria el repte que ens marquem, no? De poder doncs, disposar de més canals directes de participació veïnal amb Transformem, doncs, per poder engreixar doncs, la nostra musculatura i poder tenir més força de cara a dur doncs, propostes i plantejaments al consistori. És fer un pas més, diguéssim, respecte l'any passat? Exacte. Un pas més en el sentit de reforçar allò que ja... Efectivament. No és fàcil mantenir el ritme d'anar treballant cada mes, presentant mocions, no? Més quan ets un grup nou i t'has de constituir, buscar gent que treballi urbanisme, gent que treballi la part més pressupostària, doncs has d'anar engreixant la maquinària, construint-la i assentant-la. I ara el que volem ja és barri a barri doncs començar a disposar de petits nuclis de treball per tractar propostes concretes i doncs, com bé us deia, Pere, doncs, tractar de tenir més representativitat des de baix i anar a tenir una estructura molt més sòlida. Parlem de via pública. De fet, aquesta és una de les qüestions potser que forma part de l'ADN de Transformem, que sempre ha tingut aquesta vinculació amb els moviments veïnals. En aquest darrer any i sobretot les darreres setmanes hem vist o s'han presentat diferents accions també per millorar la via pública de Vilanova. Aquesta setmana mateix ha presentat aquest pla de millora, diguéssim, de pla de manteniment de voreres, però també hi ha un pla d'asfaltatge. S'estan fent bé les coses en aquest sentit? Hi ha coincidència entre com ho faria Transformem i com ho està fent el govern? Després de 15 anys amb un manteniment de ciutat, una conservació doncs, de voreres i de vies molt minsa, en alguns casos i en alguns anys gairebé inexistent, entenem que aquesta legislatura
una de les grans prioritats ha de ser precisament la conservació de voreres, no? Tenir els panots en condicions, arreglar doncs, escocells, manteniment de via pública, manteniment de ciutat en general. Entenem, per tant, que és una qüestió prioritària per la ciutat, és possiblement una de les queixes més grans que tenen les veïnes i els veïns a hores d'ara. Els recursos econòmics que creiem que s'haurien d'invertir haurien de ser bastant més elevats que els que s'estan invertint a hores d'ara. Al final el que estem fent són pagats i fins que no es puguin destinar més recursos, ara parlaves d'aquest 1.200.000 euros, doncs és complicat poder abastar-ho tot i tenir al final doncs, un contentament, no? Perquè al final molta gent té la sensació que només s'arregla la zona més cèntrica del municipi i barris més allunyats que també tenen grans problemes a nivell de manteniment de ciutat, com per exemple bé deia Santa Maria, que vam comentar en un ple recentment a l'estiu, doncs no tenen aquesta percepció. Llavors nosaltres creiem que ha de ser una de les despeses prioritàries i que potser altres recursos que es destinen a qüestions una mica més superflues, no tan importants, doncs ara s'hauria de fer una constricció econòmica per focalitzar precisament en manteniment de ciutat. Aquest 1.200.000 euros per a manteniment de voreres en els propers 4 anys, li sembla poc? Efectivament. Sí? No sé. Sí, sí, sí. No hi entenc, eh? Vull dir, creiem que s'haurien de destinar molts més recursos. Al final, l'empresa que et fa la licitació o el contractar amb el sector públic, com sap que cobrarà 2 mesos, doncs també té uns preus una mica més elevats. I, per tant, nosaltres creiem que s'hauria de destinar bastants més recursos, no? Al final, 1.200.000 euros en una ciutat de 70.000 habitants, una ciutat de 18 barris, doncs queda bastant minso. Sí que és cert que la brigada d'ofici doncs, pot fer doncs, alguna coseta. També seria interessant doncs, engrossar una miqueta més la plantilla de la brigada, sobretot la part de paleteria, perquè puguin també doncs, seguir treballant en aquesta línia amb recursos propis municipals i no pas amb una empresa externa. S'hauria d'ampliar una mica per estalviar després, o sigui, ampliar la plantilla de la brigada per estalviar després no haver de recórrer a empreses externes? Entenem que seria lo prioritari, a partir de plans d'ocupació seria més interessant que fos una plantilla pròpia. Evidentment, doncs, el govern no té aquest criteri o creu que es farà millor amb licitacions externes també pel propi volum. Potser la brigada no pot assumir grans intervencions o grans obres i per això requereix d'una empresa privada. Però seria fer les dues potes, no? La USM, la Unitat de Serveis Municipals, i alguna licitació si no es té, no? Un pla doncs, a mig termini per tenir una Unitat de Serveis Municipals molt més potent que sí que pugui gestionar aquest tipus d'actuacions. Però 1.200.000 euros amb un pressupost de 101 milions d'euros aquest 2024, que s'ha pujat un 3,5% l'IBI a les veïnes i als veïns, home, doncs creiem que queda molt minso. Al final la gent la percepció que té és que bueno, la ciutat està molt deixada i el manteniment de voreres és una de les principals preocupacions de les veïnes. La setmana passada ens acompanyava l'alcalde de Vilanova, Juan Luis Ruiz, i apuntava que la intenció del govern municipal en aquest últim trimestre de l'any és intentar fer el debat i aprovar ordenances i pressupostos al mateix temps. No sé si Transformem té alguna proposta ja fet arribar o si realment s'està treballant, si hi ha diàleg o no pel tema pressupostari de cara al 2025. Aquest diàleg, demanda concreta? A hores d'ara encara no l'hem tingut. No hem tingut cap conversa entre el PSC i Transformem per tractar els pressupostos de cara al 2025. No obstant, sí que vull recordar que l'any passat, el nostre primer any de legislatura, el nostre primer any de consistori, doncs vam voler donar aquest vot de confiança al govern de la ciutat, entenent que la situació econòmica era complicada i que ens calia ser constructius i fer un seguit de propostes que vam traslladar, que venien de barris, d'entitats, etc. Nosaltres el que constatem és que estem gairebé a l'octubre i que la gran majoria de qüestions que es van incloure a petició de Transformem, vam comentar, per exemple, el tema dels jardins de Francesc Macià, encara no s'ha fet res. Nosaltres ens hem de reunir amb l'equip de Transformem per fer una valoració d'aquest pacte. Però, clar, a hores d'ara nosaltres vam fer aquest vot de confiança que no s'ha vist correspost per part del Partit Socialista. Per tant, això dificultarà bastant més que aquest any es pugui arribar a un acord. No? La primera vegada que m'enganyis la culpa serà doncs, teva i la segona la culpa serà meva. Sí, sí, recordo el tema dels jardins de Francesc Macià, que justament venien doncs, d'una remodelació a partir d'uns pressupostos participatius, un tema que en els darrers mesos vostès també, no els darrers mesos, les darreres setmanes, no? Els darrers dies, vostès també han traslladat al ple perquè es reactivi aquesta proposta de pressupostos participatius, que de moment sembla que no es plantegen, a l'espera de trobar un altre mecanisme, una altra fórmula per plantejar-los. Correcte, nosaltres vam tenir al darrer ple un debat crec que molt interessant i molt enriquidor entre formacions polítiques
sobre els pressupostos participatius. Nosaltres els entenem, evidentment, com una eina més de participació veïnal i com una eina de descentralització del poder polític. No? Votar no és anar només un cop cada 4 anys, si aquell dia no fa sol i no me'n vaig a la platja, sinó que es tracta de participar en la vida pública, en la vida política, en la vida associativa, durant tota la legislatura. Per tant, entenem que 25 persones en un saló de plens, doncs, tampoc estan habilitades per prendre absolutament totes les decisions i que paulatinament s'hauria d'anar descentralitzant aquest poder polític municipal. I una de les fórmules que es va començar a adoptar a la ciutat el 2017 va ser la dels pressupostos participatius. El model ja sabem com va acabar, tampoc volem insistir gaire més en aquest tema, però entenem que d'una manera o altra els veïns han de tornar a ser copartíceps i cocreadors, doncs, dels pressupostos municipals. Nosaltres parlàvem de 1%, que és l'objectiu que es va fixar pel govern de Neus Lloveras en aquella època com un objectiu a mig termini, l'any 2017, i que evidentment no només no s'ha complert, sinó que encara queden actuacions pendents d'executar, com els jardins de Francesc Macià o les obres de millora al pavelló municipal. Altres mecanismes de descentralització política que vam reclamar i que s'han aprovat al ple municipal en forma de moció és la creació de regidories de barri, amb els centres cívics en aquells barris que tenen, o buscar altres espais municipals en els barris que no disposen d'equipaments cívics, precisament per tenir aquest contacte directe amb un regidor o regidora, que sigui un dia o dos a la setmana en aquell barri, no? Doncs per crear aquest vincle, crear aquesta xarxa des de baix. Al final, clar, la gent té la percepció, no, això ja ho farà l'Ajuntament, no? L'Ajuntament, per tant, hi som tots, tots som la ciutat de Vilanova, i hi ha aquesta distància geogràfica que té molta gent, o aquesta distància mental, no? Que l'Ajuntament és una cosa separada i que jo no tinc res a veure. El que hem de fer és precisament tornar a empoderar la gent i tornar-la a fer partícip de les polítiques públiques des de baix i des dels barris, com es fa a molts altres municipis. No estem inventant res nou, però creiem que una ciutat ja de 70.000 habitants ha de donar molt més poder i molta més capacitat d'incidir a les seves veïns i a les seves veïnes. No? Al final, bueno, el criteri del govern municipal és diferent pel que fa als pressupostos participatius, ells tenen una altra idea, però el debat va ser enriquidor i sí que és cert que tenen un compromís, ja veurem com es materialitza, perquè d'una manera o altra, doncs, durant els propers anys, la gent torni a tenir aquesta capacitat de decidir alguna partida pressupostària, però no volem que siguin molles, no? No volem que sigui una participació, doncs, paternalista, l'Ajuntament et proposa, et dona un cop a l'esquena i tens molt poca capacitat de portar. Nosaltres seguirem treballant en línia d'aconseguir aquest bottom-up, no? Des de dalt a baix. Però comparteix l'opinió del govern de que caldria reformular, en tot cas, els pressupostos participatius respecte a com es feien en fa 2 anys. Sí, evidentment. Evidentment, els pressupostos participatius va ser un inici que es va marcar a partir del 2017, no? Al final va ser una prova bastant allargada. I el que succeeix, bueno, doncs ho vam fer palès l'altre dia al ple, no? És una competició entre barris o una competició entre grups d'interès o associacions que poden arrossegar molta gent. Després no hi ha cap mena de seguiment ni d'avaluació de la implementació dels acords, no? Per exemple, si s'ha fet bé, si no s'ha fet bé. No hi ha una comissió tècnica i veïnal, una cosa híbrida, doncs, que vagi revisant els mecanismes amb els quals es fan els pressupostos, és a dir, si la votació és telemàtica, si és presencial, qui pot presentar les propostes, com fer-ho. Llavors el que plantejàvem era començar des de zero de nou. Fem una comissió tècnica i veïnal i tractem de pensar un model que demanàvem segmentat, sectorialitzat entre els diferents barris del municipi per evitar una competició precisament entre entitats o sectors de la ciutat. Per exemple, el barri de la Sardana, doncs, el 2025 donem-li 80.000 euros i, doncs, fins d'aquí 2 anys no tindrà aquest pressupost perquè serà rotatiu a nivell de barris. En tot cas, vam llançar la proposta, que entenem que és interessant, i seguirem treballant perquè es pugui seguir descentralitzant aquest poder polític. Fa uns dies la Federació d'Associacions de Veïns de Vilanova van celebrar la seva assemblea i d'allà en va sortir la convocatòria, crec que és per al 19 d'octubre, d'aquest primer congrés del moviment veïnal a Vilanova i la Geltrú. Vostè crec que hi ha tingut alguna cosa a veure, no ara, sinó en l'etapa inicial d'aquesta Federació d'Associacions de Veïns, com interpreta aquest pas i aquesta convocatòria d'un primer congrés del moviment veïnal? Doncs evidentment, molt content, i amb molta il·lusió, no? De veure que hi ha persones, doncs, molt potents dintre de la Junta de la Federació, de veure que les entitats, doncs, acompanyen aquesta Junta, evidentment sempre poden haver-hi friccions o diferències, i també, doncs, de veure, doncs, aquest esperó i aquesta il·lusió que té la Junta de la Federació i que està treballant per organitzar un congrés veïnal on es tractaran diversos temes de ciutat i, per tant, que la direcció de la Federació sigui aquesta és una cosa que toca i que
que entenem que és molt positiva pel municipi, molt positiva per Vilanova i la Geltrú, tenir un moviment social, un moviment veïnal organitzat de base i amb coneixement de causa. Que no només sigui la queixa per la queixa, sinó que sigui entendre el plantejament amb una visió més integral per poder fer avançar la ciutat i precisament el que parlàvem abans, empoderar la gent a participar amb més grau i també amb aquest coneixement, amb aquest valor afegit. Diria que fa uns anys potser s'havia adormit una mica aquest moviment de les associacions de veïns i ara està despertant, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, és això, els anys 70, 80, quan es creen la gran majoria d'entitats veïnals, és un moment on tot estava per fer, calia fer places, calia fer equipaments, i llavors la gent es començava a organitzar, hi havia totes les festes de barri que també tenien molta més força aleshores que ara, i arriba un moment on la ciutat més o menys, tot està més o menys arreglat. Durant la darrera legislatura, fets concrets, com parlàvem abans d'espai públic, fets concrets de mobilitat o fets concrets de manca de participació, així entès per les entitats, van fer rebrotar i revifar aquest moviment, així com també altres barris que potser són més petits i, per tant, més homogenis i que comparteixen problemàtiques molt concretes. Tot això, aquest caldo ha creat una nova empenta, un 2.0 del moviment veïnal a Vilanova i la Geltrú, i crec que és molt digne si ho compares amb altres municipis que no tenen un moviment veïnal, d'associacions de veïns tan potent com el nostre. Per tant, crec que són motius per sentir-nos orgullosos, veure que hi ha hagut un relleu generacional en moltes entitats i que ho està agafant gent amb molta empenta. 2.0, 5.0, ara ja tot és 5.0. Ens queden 5-6 minuts d'entrevista. Estem al setembre i és un moment d'aquells per establir una mica què pot passar en els propers mesos o en aquest curs polític que acaba de començar. Un dels temes suposo que és el POUM, ja fa temps que n'anem parlant. Vostè ha format part de les reunions habituals entre el debat polític, en definitiva, que hi ha al voltant del POUM. La setmana passada justament Juan Luis Ruiz apuntava que una de les previsions és poder licitar ja la redacció del projecte. No sé si hi ha consens polític, no sé, ara que havien passat uns mesos d'aquestes reunions més polítiques entre tots els partits, quina conclusió n'extreu? És prou madur el debat a nivell polític per arribar a un consens? Que teòricament un POUM és una cosa d'aquelles que hi ha un gran consens de ciutat, diguéssim. És fonamental que hi hagi un gran consens de ciutat per definir com volem que sigui l'urbanisme o per definir cap a on hauria de créixer, si és que entenem que s'ha de créixer el nostre municipi durant les properes dues dècades. Aquest consens a hores d'ara encara no hi és, estem en una fase molt prematura encara de parlar temes concrets. Les reunions de la comissió del POUM es reprendran aquest mes d'octubre, però encara cal tractar molts temes concrets, que cada partit vagi fent les seves aportacions, a nivell tècnic es vagi completant. Per tant, entenem que aquest procés encara serà prou llarg. Hi ha, però en aquestes hi ha molts melons complexes. Quan es parlen de temes concrets, hi ha divisió entre els partits? Quan surt, per posar un exemple clàssic, l'Hortoll, això encalla el debat? Tot el que es parla a la comissió del POUM a porta tancada, ha de quedar a porta tancada precisament per evitar interessos urbanístics i de més. Cada partit, cada formació política tenim el nostre plantejament a nivell de creixement i a nivell d'Hortoll o el que pot ser l'Eixample Nord. A hores d'ara estem en una fase molt inicial. Cada partit llença una mica les seves propostes, idees o peticions i això, precisament aquest equip redactor, aquesta licitació que s'haurà de fer, el que haurà de contemplar és diversos escenaris possibles. Per tant, encara queda molt i encara s'haurà de veure molt bé cap a on t'estira, però sí que és cert que arribar a un consens no serà una cosa ràpida i possiblement tampoc fàcil. Em quedo amb el model de creixement que em deia per plantejar-li. Juan Luis Ruiz, repeteixo, va estar la setmana passada aquí i quan parlava del POUM parlava una mica de la necessitat d'aprovar quan abans millor, tot i que segurament encara trigarà 4, 5, 6 anys a aprovar-se, però la necessitat de disposar d'un POUM. I m'agradaria que escoltés les declaracions de l'alcalde de Vilanova la setmana passada en aquest programa per després preguntar-li què li sembla el que diu. La ciutat d'aquí un any es quedarà allà sense sol per edificar de manera immediata. I això pot generar distorsions i pot generar tensió entre l'oferta i la demanda i per tant necessitem
disposar d'habitatge, perquè és una necessitat, necessitem habitatge. Un tema clàssic aquest, el debat de si s'ha de construir més o menys o amb quin ritme, segurament doncs, amb aquestes reunions cadascú deu tenir el seu posicionament, quin és el de Transformem? Entenem que el plantejament que acabem de veure és força reductor, no? Si no hi ha sol per poder urbanitzar, sol per poder créixer, doncs la ciutat es quedarà sense habitatge i per tant tindrem un increment dels preus del lloguer, de compra, per tant el mercat estarà encara molt més tensionat. Que no sigui això, doncs un discurs per obrir la porta a precisament urbanitzar sectors del municipi sense que hi hagi doncs, gaire consens al darrere. Per nosaltres el que és prioritari, un dels temes prioritaris, és precisament l'habitatge al nostre municipi. I no deixem de recordar que tenim entre un 7 i un 13%, no tenim dades exactes perquè sempre és difícil de quantificar, però d'habitatges buits. Per tant, cal que els poders públics dotin de seguretat jurídica a la gent perquè els fiqui dintre del mercat i, evidentment, també cal que a escala local es segueixi treballant i es treballi amb més intensitat per poder-los incorporar en una xarxa, en una borsa de lloguer local, com es fa, per exemple, en altres municipis on doncs, l'administració assumeix una part de la reforma de pisos antics que porten molt de temps tancat a canvi de que es fiquin dintre del mercat, no amb uns contractes i unes condicions estipulades. És a dir, encara tenim habitatge tancat dintre del nostre municipi que no està en ús, que s'hauria de reformar i creiem que cal anar per aquí, no? Exaurir totes aquestes vivendes que tenim dintre del municipi abans de pretendre doncs, créixer. El debat del creixement és un debat interessantíssim i molt complex, però en cap cas pot ser un pretext per ficar ciment i fer que el nostre municipi doncs, creixi de manera desmesurada sense serveis i equipaments. Tenim la típica trampa no, de l'hospital, no? No, l'Eixample Nord s'ha d'obrir perquè ens cal un hospital. Bueno, parlem-ne, l'urbanisme, el propi pla parcial que s'hauria de fer, té mecanismes reguladors perquè es construeixi primer l'equipament o de manera paral·lela als habitatges. Podem parlar-ho, però que no caiguem en la trampa fàcil, com per exemple Collada, Molí de Vent o tants altres sectors del municipi que s'han urbanitzat i els equipaments no han arribat fins a 20 o 25 anys després. Però això segurament seria una mesura, no diré complementària, però una mesura més per afavorir l'accés a l'habitatge, però faltaria sol per urbanitzar? O sigui, està amb aquesta diagnosi? Ara per ara nosaltres entenem que no és el cas. A Vilanova i la Geltrú encara hi ha pastilles on s'està construint, per exemple, a sota de la plaça Cubilot, el que és el Cap de Creu, també s'ha de construir durant els 3 propers anys, no? 120 i escaig habitatges més, i per tant s'ha de fer de manera molt continguda. No? No podem donar via lliure a aquest creixement de la ciutat, que al final seria completament doncs, desmesurat i posaria en risc inclús la pròpia doncs, microidentitat local, no? Que tenim tan arrelada a Vilanova i la Geltrú. Molt bé, entenc que no hi veu tanta urgència. Doncs... En efecte, a poc a poc i bona lletra. Molt bé, doncs Marc Segarra, així a poc a poc i amb bona lletra hem arribat al final de l'entrevista. Moltes gràcies per haver tornat a Línia Blava i segur que tindrem més oportunitats aquesta temporada de compartir taula. Amb molt de gust, Pere. Gràcies a tot l'equip. Gràcies i molta sort. Fins la propera. Ens veiem. Completem d'aquesta manera Línia Blava d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, ja saben, dimecres de la setmana que ve i tornem amb més entrevistes i amb més actualitat dels ajuntaments de la comarca del Garraf. Fins aleshores, passin molt bona setmana. Adéu-siau.